El servei Trànsit de la Síria és un servei nou que va començar el juny del 2021 per donar servei a totes les persones trans, famílies i comunitat. Busquen sobretot ser escoltades, no? O sigui, per ells és un gran alivi que algú els digui pel seu nom sentit i que algú atengui aquestes necessitats que ells fa tant temps que demanen. Doncs el paper de la llevadora és acompanyar a les persones trans que acudeixen a la consulta. Acompanyar les persones trans, què significa? Doncs, significa fer educació sanitària respecte a totes les seves necessitats que requereixen, perquè ells ens demanen una miqueta com adaptar-se a la societat binària. I llavors, doncs, amb aquesta educació sanitària pot ser... necessiten preparats hormonals, potser no necessiten preparats hormonals, potser necessiten algun tipus d'acompanyament psicoterapèutic o simplement doncs, una mica d'escolta activa i oferir-li més recursos. Bueno, la majoria de persones, també quan venen a la unitat de trànsit, porten mesos o algunes persones ja porten anys que han estat donant voltes al tema. Llavors, algunes ja ho han fet públic amb el seu entorn més íntim, altres ja ho han fet públic amb un entorn ja més ampli, i llavors el que sempre això recomanem, que és molt important el suport de l'entorn íntim, de la família, perquè això els hi dona com més autoestima i els hi dona com més empoderament a l'hora de tirar-ho endavant amb els altres àmbits. Com a treballador social de l'unitat de trànsit, fem acompanyament durant tot el procés, segons la necessitat que tinguin de recursos, però sobretot el que donem és molt suport a nivell de psicològic per gestionar tot aquest canvi que per les famílies o per les pròpies persones és un procés de canvi important com perquè els hi puguem estar donant recolzament, assessorament, informació i recursos.